Liam era un gran forner. Feia els millors wraps de verdures i batuts de fruites que et puguis imaginar. Però el seu gran somni de començar un food truck, Bonda Verda, se sentia com una muntanya. Seia al seu escriptori, mirant la pantalla buida de l'ordinador. Necessito un pla de negoci, pensava. És massa feina. Aquesta sensació d'estar encallat, aquesta era la seva barrera de la una polzada. No era una milla, només un espai minúscul just davant del seu nas. Un dia, la seva amiga Sofia el va visitar. Va veure la seva cara trista i el quadern buit. Liam, va dir ella, no has de començar tot el negoci. Només mou-te una polzada. Ella li va dir, oblida't del pla. Només escriu el nom, Bonda Verda, a la part superior de la pàgina. Aquesta és la teva una polzada. Liam va pensar que era ximple, però va agafar el bolígraf. Va escriure dues paraules. Finalment havia mogut aquella polzada. L'endemà, va escriure una frase més sobre la seva hamburguesa vegetariana preferida. Va somriure Sofia. L'endemà, va dibuixar un petit esbós del seu camió. Començar de mica en mica va fer que la gran muntanya desaparegués. La tasca ja no era impossible. Era només una petita frase rere l'altra. Va trencar la barrera. La seva lliçó va ser clara, els objectius més grans s'assoleixen un pas minúscul a la vegada. No esperis un dia perfecte, simplement mou la teva una polzada ara mateix. El secret per començar per fi és fer el primer pas tan petit que sembli ridícul. Si estàs a punt per trencar la teva pròpia barrera, subscriu-te i comenta la meva polzada a continuació per dir a Catalandepo que començaràs avui.